ens movem no ens veuran. Mireu, això és un safari. Prou de fer l'orangutan. Va, i canviem d'escenari. Ai, Manel, si tens raó, m'estic fent el plor, amigues. Parla amb tu, a què et dediques? He deixat de fer d'actor. No, tu també, buà, xaval. La cosa està molt mal. No, però ara estic molt millor. He canviat de professió. Dirigeixo musicals. Mamma mia, si home, va. M'he passat al món del dòlar. No saps la pasta que es fa. Collons, tio, sí que mola. En plan, Cats, West Side Story, Jesucristo Superstar. Sí, però en l'àmbit català. Tocant temes com l'Espoli, el Romesco, la Lioli i el... d'això. No vull... No, no vull parar. Em vull forrar. Bona tarda, senyora, senyora. Disculpa't, me molesti un poc de música. A la babalai, que no me aceita. Ja la lòria que te fa. Com a penyora! Ai, madrecita, que horror! La rural de la mà esquerra! S'ha declarat la guerra! La guerra, la guerra! Pobre chico, curutila! Soledad, que dolor! Soledad, que dolor! Soledad, que dolor! Està l'hora! Soledad, que dolor! Doncs té un curs sofisticat! Està fent, s'ha tostocat! Que s'ha hagut d'enteniment! No moreu tant la tabarra i a veure qui la degusta. No, està bona. Sí, és veritat. Heu de llegir més pitarra. Pitarra, què teu cap? Llegiu-vos la botifarra de la llibertat, pesats. ¿Usted después soledad? Ah... ¿Cómo lo sabe? Pues porque usted es de las GAE. Quan diu SGAE, no és l'SGAE. Imagineu que us trobeu en una d'aquelles cerimònies d'entrega de premis de cultura que organitza una gran empresa gestora de drets d'autor. Però no ens estem referint als premis Max tramats per l'SGAE. No, són uns premis inventats d'una empresa inventada, propietària de varis teatres inventats. Per esdevenir immortal i romandre sense fi, hi ha un principi principal, i és mirar de no morir. Mai de vell, sinó així. Adeu-siau, forces del mal, a la merda la impostura, cultura de l'escultura, tota aquesta floritura de l'escena teatral. Val, molt bé, jo sento que el Manel, començarem pel rescat, l'escena final. Potser és la part més difícil, la que demana més aire, més intenció, més intensitat, d'acord? Anem a fer una afinada ràpida per trobar-nos tots junts. François, dona'ns un la, sisplau. La, la... Va, piano, François, va, piano. La... Suficient. Collim la rosa de terra i fem 3 i... Oh, vinga, no us sento. Oh. Va, ara ja estem tots aquí. Doncs podries pensar en mi? Ja tens actriu? Com? Hola? Som al Camp de Tarragona. Per fer d'aquesta pitarra? Sí, calla. Què mana? La pitarra era una tia. Ah, sí? Com ho sabeu? Però què voleu, eh? Què dieu? Està clar, acaba amb va, com jo, Nora, o Soledad. No? Anna? Anna sí, no? Sí, Anna sí. La pitarra. Oh, Maria! Feia temps que no ho sentia, m'heu cridat pel meu pseudònim. Ja sabíeu que existia. No sé què diu. Tranquil, papa. Dormim. És
hi ha? Ah, esto es una whiskería. Ah. Escolta la ternitat. Per què? Per durar incolumbre si no ets ni un sòlid confort. Mentre hi ha vida, hi ha dubte. Massa certesa és la mort. Armats soldadescos, entusiasme a la paròdia.